A Me Biblio, cercar i escollir el llibre que vols és així de fàcil, només amb un clic i ja ho tens. Ja veuràs, passa pàgina. Les biblioteques públiques de Catalunya posen a la nostra disposició l'eBiblio, el nou servei gratuït de préstecs de llibres digitals. Entrar-hi és ben senzill. Només has de tenir el carnet d'una biblioteca pública de Catalunya i accedir al web. També disposes d'una app per a telèfons mòbils i tauletes apta per a sistemes Android i iOS. Per fer-ho, només has de tenir connexió a internet. Des del teu ordinador, lector de llibres digitals, tauleta o telèfon mòbil, trobar el llibre que busques i demanar-lo un préstec és molt fàcil. Pots llegir els llibres en línia o bé descarregar-te'ls. Si tens dubtes a l'hora de fer-ho, vés a la teva biblioteca i t'ajudaran. L'oferta de llibres és molt variada. Tens més de 1.500 llibres digitals per a totes les edats. Des de Biblioteques Públiques de Catalunya posen a la nostra disposició aquest nou servei, l'eBiblio, perquè puguem accedir i gaudir de la lectura, siguem on siguem i quan vulguem.